Cada dia cap a les 3 de la tarda, que és l'hora del cafè, de dilluns a divendres ens trobarem amb una psicocàpsula, un psic-cafè. És a dir, eines per gestionar l'impacte emocional del que estem vivint, l'impacte emocional del coronavirus. Això, aquestes psicocàpsules, aquest psic-cafè, és una iniciativa de l'Ajuntament de Solsona i el Consell Comarcal del Solsonès. Serà un vídeo de menys de 2 minuts que el que busca és donar-te eines pràctiques, concretes, útils, de benestar emocional, per cuidar-te i per cuidar els altres, per cuidar-me i cuidar-nos. Perquè quan les coses són difícils, quan les coses es compliquen, com els moments que ara estem vivint, ens calen encara més eines i posar més atenció. Per això veuràs que al final de cada psicocàpsula hi ha un repte, hi ha una proposta. Seran com a màxim 2 minuts i al final acabaré dient: i t'atreveixes a fer això? D'aquesta manera, al cap d'aquestes setmanes podràs no només incorporar eines de benestar emocional, sinó que també podràs tenir hàbits que podràs allargar al llarg de tota la teva vida. Perquè ara, més que mai, cal estimar-nos, cal cuidar-nos. I si cal estimar-nos i cal cuidar-nos, heus aquí el repte d'aquesta primera psicocàpsula. Quines són les persones que més estimes a la teva vida? Quines són les persones amb les que vols compartir aquestes eines emocionals? Ara mateix, fes-te la promesa d'estimar-te a tu, però també d'enviar un WhatsApp, de telefonar a algú o de dir-los a les persones que conviuen amb tu. Durant aquestes properes setmanes vull compartir amb vosaltres cada dia una eina de benestar emocional. Així entre tots ens donarem suport i aquests dies seran dies en què nosaltres, a pesar de la dificultat, els aprofitarem per créixer i cuidar-nos encara més. Així que fes la llista de les persones, digue'ls que els estimes i que cada dia compartiràs amb ells una petita eina.